Joel, a Tony, a Martí, es va passar a Randy, també tenen som com volem, esperant clar que sí, a la mateixa línia d'arribada. Carlos. Ei, Sònia! Què fas, 10 o 5? 10. I tu? No, estic per això, vale. Com va anar ahir la nit, no? Sí, vaig fer 28. Ah, molt bé. Vaig anar a ritme més. Però perquè no podia més, estava mal. Normal, però bé, molt bé. Sí, sí, sí. Avui m'he relax. No cada dia es torna a tope. No. Que no se cuenta ni un pelo, ¿eh?
radio con arte. Buen día, David. ¿Andas maldito? Sí. Hola, David. Mira, dona.
mal. Thank you.
Sí, sí, la pared. David. Thank you.
Vais muy bien, dale, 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 dale. ¡Vamos! Thank you.
Thank you.
Ei.
acercarnos.
¡Qué pasada en Faeria! Recordem, hem per tots aquests finissers, ja que esteu per aquí, que ja heu posat punt final a la Fossa de Limoni. Tenim al final de la Rambla aquesta sessió d'estiraments amb els nostres companys de 106.3 que estaven allí amb nosaltres. Per tant, podeu aprofitar encara, si els veieu per aquí, Pequeño, está más gordo. ¿A tu marido? Sí, allá abajo. Está una burbita también.